I encara un altre guardó en matèria educativa, i és que els alumnes del cicle de màrqueting digital de Granollers han guanyat el primer premi de la categoria de cicles formatius dels 18ens premis del Consell Audiovisual de Catalunya a l'escola amb el projecte Educació Mediàtica Igualitària. Els estudiants d'aquest cicle que s'ha ofert al Centre Tecnològic i Universitari de Granollers l'han rebut per una investigació en què analitzaven els estereotips masclistes i la desigualtat de gènere en sèries del canal infantil Super 3.